tothom que se demani, i pareix que així ho heu fet aquesta vegada perquè hi ha una presentació d'una sèrie de mesures i que, espero que d'aquestes mesures us en recordeu de la gent que no té res, zero ingressos. No podem dir a una persona si cobres tens alguna cosa, tens una vivenda. Si no cobres res, te'n vas a descarrer. Els bancs estan fent altre tipus de desnonaments, que les dacions en pagaments amb un rècord de 4 dies. Dia 27 aquí i dia 31 estàs en el carrer. Això tampoc no es pot consentir. I això sí se pot demanar, no és tan difícil. En el final veig que tenim raó. Veig que sí se pot. Nosaltres no podem, però l'altre sí. Són simplement coses de sentit comú, coses de pitjar el carrer i veure què està passant. Ja veig clar, a mi, si és vera que hi ha una solució i que la posareu, el que jo vull és que sigui una situació que d'aquí 2 dies no ens tinguem que queixar que està mal feta. Si necessiteu 15 dies més per estar en tothom i xerrador i presentador i en les persones que cada dia estan donant això. El que no se pot fer és que una persona que no té ni punyetera idea del que passa al carrer prengui o doni una llei. Necessiteu informes de gent que estigui en el carrer, de gent que sàpiga el que passa. El que no se pot consentir és que qualcú que només s'informa per el que sent, aquestes persones siguin acreditades per dur la vida i per fer segons quines coses per gent que ho està passant normalment. Vos demano que sigueu serios, molt serios. Vos demano que, per favor, aquesta vegada no fiqueu la pata, no fegeu coses aviat i amb pressa. La vostra intenció pareix ser que és xerrar amb tothom, amb els que en saben, i els que ho viuen dia a dia. Hi ha un problema enorme, no hi ha feina, aposto no se paguen els lloguers, aposto no se paguen les hipoteques. No és una qüestió que la gent no vulgui, m'estic cansada de repetir-ho i ho repetiré perquè és un dret a defensar aquestes persones. Que potser hi ha qualcú, m'és igual, aquest qualcú me'n fot. El que sí m'importa és la quantitat de gent que no vol pagar, però molta de gent diu, és que no té feina. Hi ha gent que s'està fent contractes d'un dia, qualsevol de vosaltres. Vos veus visquent amb 426 euros i 3 infants. De veres qualsevol de vosaltres té capacitat per poder posar-se a la pell d'una persona. Mireu, 2 dies, 4 infants, 178 euros de cobre. Una persona separada amb maltractaments i a més està amb persones que l'estan ajudant, pallisses, exactament, ingressos a l'hospital i a damunt de càncer. 178 euros és el que està cobrant, el que li donen a aquests ciutadans, el que ella pot cobrar. Això no és just. Però d'aquestes persones és de les que vosaltres heu de donar aquesta casa. Aquestes persones són les que li heu de donar aquesta seguretat. I no estem xerrant només d'espisa, estem xerrant d'altres coses. I això és el que demana la plataforma de participativa. Demana que vos en recordeu que no estem xerrant de gent que està cobrant 1.000 euros. Estem xerrant d'aquesta gent que no té feina, que no cobra res i que damunt vosaltres no li podeu donar més bombers i més ajuda dels serveis socials, perquè sou vosaltres, i aquí no ens hem d'engenar. La llei les feu vosaltres. I vosaltres sou les que feis aquesta senyora amb 4 infants amb càncer només cobri 178 euros. I no sé com us anireu a dormir, però jo no me'n vaig a dormir. Moltes gràcies i gràcies a tots. Habitatges buits a Palma, més de 16.000.
Habitatges buits a les Illes Balears, més de 71.000. No ho dic jo, ho diu l'Institut Nacional d'Estadística. I els bancs? Quines són les dades dels bancs? Banco Santander, un dels bancs més agressius en relació als desnonaments, a través de filials, com pugui ser UCI. Santander duplica els seus beneficis en el 2013, arribant a 4.700 milions d'euros. El banc del senyor Botín, un lladre, un mafiós i el capo del genocidi financer. Què demanem amb aquesta proposta? Demanem justícia. Demanem justícia. Que tots aquells bancs que practiquen l'especulació immobiliària, que són molts, els ajuntaments i el govern de les Illes Balears els puguin sancionar.